La República. Estat d'eufòria davant un fet que a hom suscita una extrema satisfacció. La nau Bòstic és la República. Benvinguts i benvingudes al 5è programa de la República. Avui és 16 de maig i fa 92 anys que es va celebrar la primera cerimònia dels Premis de l'Acadèmia de Hollywood. Que sapigueu que, tot i que no rebrem cap Òscar, perquè no ho rebrem, t'estan trucant, Mercè. Hòstia, que ha contestat la cabrona a sobre. Sí, me n'ha anat. Per nosaltres ja és un premi que està un dia més aquí a l'espai Roman Polanquic de la nau Bòstic. Recordem, Gekan i Mai Morirem. Gekan avui ens ha proporcionat aquesta cervesa Moscat de Girona. Molt bona, o sigui, jo porto bevent una estona i està molt bona, ens han portat varietats bastant guais i bueno, ara comentarem quines cerveses hem portat i què farem avui a la República, perquè no em puc oblidar dels meus dos compatriotes, dels meus dos amics, el Víctor i la Mercè. Com estàs, Víctor? Sí, avui et toca a tu, avui et toca a tu. Bé, bueno, una mica deprimit, perquè no sé si us heu fixat, però les ulleres que porto no són les que portava habitualment, no són les famoses ulleres de compositor. Bé, han desaparegut, s'han perdut, les han segrestat, no ho sabem encara. Carles Porta està en ella una mica. Faig des d'aquí una crida a que, si us plau, gent bona si algú anant amb S2 quin dia era? El dimarts, que no sé quin número era, però el dimarts passat, a les 5 de la tarda, 6 de la tarda, si heu trobat una fonda d'ulleres amb unes ulleres de dins de compositor, no són de Schumann ni de Schubert, són meves. D'en Víctor. Si us plau, feu-me-les enviar, podeu enviar un directe a la República per Instagram dient que les heu trobat. I, si us plau, feu un bon gest per la humanitat i torneu-me-les. Torneu-me-les perquè si no m'he de comprar unes altres. I costen diners. I no vull comprar-me unes altres. Així que, bueno, també s'ha de dir que estic més o menys suportable el dia perquè ara estic bevent aquesta IPA de la cervesa Mosca. Que el nom és curiós i que està molt bona. Està molt bona. Està molt bona, s'ha de dir. I a partir d'aquí, Mercè, com estàs? Pues jo molt bé, la veritat. Jo més que una me n'estic bevent dos. Una que és la rosa, com jo, i l'altra la torrada, que és com també vaig jo. Com jo, torrada i rosa. És el mateix, sí. I molt bé, la veritat, perquè s'ha acabat el toc de queda. Ja era hora, Es va liar. Sí, es va liar molt amb el toc de queda, jo crec que... Però jo crec que ens ho esperàvem, no? Sí, ja ho vam dir aquí la setmana passada. La setmana passada ho vam dir. Sí. Que es liaria. Està com Madrid quan hi havia el pacte queda, vull dir que no hi ha problema. Sí, exacte. I llavors contenta, perquè al final... Som lliures. A mi m'agrada molt, sí, a mi m'agrada molt anar a fer cerveses a les 7, 7 i mitja, i menjar patatilles a les 8. I si ens els dona el Gekan, millor. A les 9, i fer-te un Baileys, un cigaló, un patxaran. A les 10 i empalmar, o sigui, és el que trobava a faltar. El fet de dir, doncs puc anar empalmant i fins a la 1. No estic molt contenta per això. I la resta bé, la resta bé esperant que hi hagi govern. I ja està. O sigui... No parlarem molt del tema, perquè és que si no, a lo millor ens foten a la presó però per assassinat. Perquè aquesta gent, de veritat, que no és normal. No és normal, portem molts mesos ja sense govern, estem molt cansats, però bueno. Ja veurem els pròxims dies a veure què passa. Qui sap què ha passat avui també? Sí, qui sap? Qui sap? Qui sap? Qui sap? Un diumenge a tarda, què vols que passi? Bé, gràcies per preguntar-me. Com estàs, Héctor? Com estàs? Us sembla Alcohòlics Anònims. Com estàs, Héctor? Hola, grupo. Porto 22 anys sense veure. No, 22 anys porto bevent-los. No, molt bé, estic molt bé, la veritat. Fa poquet va ser el meu aniversari. M'he regalat moltes coses. No, jo crec que ja és atemporal. O sigui, veus aquí i ja és atemporal. O sigui, estem a dia... A dia 16, potser fa 10 dies, que és 11 dies que va ser el meu aniversari. Com portem al cap, Però, hòstia, va ser molt guai perquè ja arriba una edat... Té 22 anys. Arriba una edat, Posem en context, té 22 anys. Arriba una edat que ja no et regalen coses
I que tu has de regalar tu mateix per no ser el trist de la vida. Posem en context. Ara mateix té l'edat dels anys que complirà Pablo Hasél a la presó. Saps? Vull dir que ja està parlant ja, jo crec, la vida! La vida! No, però m'he regalat diverses coses pel meu aniversari i estic molt content perquè el capitalisme realment, sí, és una putada. Però, ara ve un pero gran. És una putada el capitalisme, però és que al final si tens els diners és per gastar-los, no és per guardar-te'ls. Qui té els mitjans? Sí. Sí. Bueno, sí, ho soc conscient i em disculpo des de la República, però bueno. Jo avui porto una cervesa que es diu Lliure. Si fos una només. Saps per què? Ja, tio, porto moltes avui i mira que he treballat. Porto una cervesa 5,3 de graduació, vale? O sigui, com si no em portés d'abans. Ah, la meva té 6, t'he guanyat. Bueno, la meva, sí. Si sumaste un porrón. Sí, perquè has de sumar les dues. Sí, Clar, o sigui, jo crec que anem a 10. Crec que sale a pagar, crec. Sí. Porto una Lliure de la Mosca de Girona. I és sense gluten. Exacte. És sense gluten. Una setmana més sense cagar-me a sobre. Ens estalviem utilitzar això. Sí, ens ho estalviem. Està bastant bé. I ara... Hòstia, sabeu que no he posat el cronòmetre? Això... T'ajudo. La República... No, jo estic molt republicà últimament, o sigui, estic molt content. Content amb la feina, content amb la vida, content amb tot. I que aviat serà estiu, Sí, és que és molt bèstia, Això és important perquè l'any passat jo crec que l'estiu va ser com una finestra de coses que poguéssim fer i llavors, vulguis o no, vaig a fer-te una sorpresa. Moltes però és que fa 10 dies. Da igual, els anys no passen. No ve d'aquí. Abans la gent no sabia quan havia nascut. Només dic, perdó que m'he donat el micro, només dic, aquest pastís porta a la sala Roman Polanquic 2 setmanes. 2 putes setmanes. Però al final... Però és sense gluten, o sigui, da igual, no importa. Però al final el vi, el formatge és més bo quan més temps porta, curant-se. És a dir, això està de puta mare. Hòstia, però és que... Esperem l'any que ve. Deixem aquest... A veure què passa un any aquí a la sala Roman Polanquic. Si Walt Disney ha aguantat... Home, aquí hi havia molta merda abans que entrés el Xavi Veciana amb tot el seu equip. Van trobar molta merda, segurament els pròxims que es trobin la merda que deixarà la Nou Bòstic serà un pastís. Un pastís. Sí. Podria ser interessant, Bueno, ara donarem pas al noticiari republicà. Hem canviat una mica el format perquè no ens va acabar de convèncer, s'ha de reconèixer les coses. Quan s'han de reconèixer, es reconeixen. Sí, això no és el full de ruta per la independència. Era impolut, que tot es va complir exactament tal com està el full de ruta per la independència. Nosaltres modifiquem. És modificable. És modificable, som moldejables i per això avui portem aquest tipus de noticiari republicà a veure si ens agrada més. El noticiari líquid. Tira-li. Des de Corea del Nord connectem amb els nostres corresponsals a Catalunya. L'Héctor, la Mercè i el Víctor ens informaran de les merdes que estan passant a Catalunya. Bueno, en el noticiari d'avui us portarem un anàlisi banal i desactualitzat que Catalunya mereix. Per aquest motiu parlarem de les 3 notícies que ens han sortit als collons. Així que, spoiler, avui no parlarem de Catalunya i el tema de la investidura, perquè si parléssim acabaríem a l'Audiència Nacional fins als collons. Acusats per terrorisme, segurament per terrorisme. Sí, perquè ens explotaran els ous. O per assassinat. Mercè, avui quina notícia portes pel noticiari? Doncs jo us porto 2 notícies que jo les relaciono. Perquè són 2 pobles que porten patint repressió des de fa... els últims dies, no? En aquesta setmana. Tenim el cas de... Si només fos els últims dies, també. És a dir... Molaria que fos només els últims dies. De repressió, o sigui que és veritat que al final no acaba de ser... Hi ha una lluita de pobles, una lluita de classes i repressió policial i militar. I és Palestina i Colòmbia. I pobles oprimits. Exacte. Hòstia, parlar de Palestina i Colòmbia, Estan tan lluny i alhora tan a prop. Sí. Colòmbia més que Palestina, per alguns. Per alguns. Per Albert Pla, per exemple. Si només fos això. Però jo crec que sí. I la notícia, de quina font em portes? Doncs mira, jo t'he triat el Nacional i després he trobat una entrevista
d'una noia que ha estat allí a Colòmbia i fa una entrevista per un diari que es diu El Cugatenc, que entenc que és de Sant Cugat. Sí, seria sorprenent que fos de Santa Perpètua de la Mogoda. Sí, exacte. I li fan una entrevista d'ella estant allí. Doncs quina prefereixes tu primer? Jo ara em queda més a prop Palestina, és que jo segueixo a Instagram, segueixo moltes comptes que parlen de Palestina, perquè a mi em sap molt greu. Hi ha una compte a Twitter, que es diu Desengranando la Guerra. Descifrando. O Descifrando. Descifrando la Guerra. Jo també la segueixo a Instagram. Doncs ha fet un fil sobre Palestina, però que l'actualitza cada 2 hores, que és vull dir, brutal. O sigui, si vols una font d'informació que siguin vídeos, que siguin fotos o... Fiable. Sí. Jo aquesta que l'he trobat m'ha semblat molt correcta. La notícia de Palestina, m'has dit? Sí, Palestina. Doncs mira, aquí ens diu: ambdós bàndols ho havien advertit i això ho han complert. L'escalada de la violència entre Israel, Hamas i la Jihad Islàmica Palestina no ha fet res més que créixer durant les darreres hores, deixant ja gairebé una 50ena de morts. Després de l'intercanvi de míssils i bombardejos que hi va haver aquest dimarts a la tarda, els quals van causar les primeres morts israelianes, Hamas va iniciar el vespre el llançament de desenes de coets cap a Tel Aviv, en resposta també a l'enfrontament d'un edifici de 13 plantes a Gaza per part de l'aviació israeliana, en el qual s'allotjaven importants comandaments de Hamas. Els atacs de Gaza s'han succeït fins al matí d'aquest dimecres, causant la mort d'un home i la seva filla de 16 anys, i ahir a la nit una dona també va perdre la vida a la ciutat costanera de Rishon de LeZion pels atacs de Hamas. Sembla que sigui França, Sí, bàsicament. En total, comptabilitzem 5 víctimes pel costat dels israelians, 1.050 coets llançats des de la franja de Gaza, dels quals 200 haurien estat fallits, perquè tenen una cosa que es diu cúpula de ferro. Sí. Que Vaya nom de flipats, també s'ha de dir. Els israelians tenen una cosa que es diu cúpula de ferro, que és com que intercepta els míssils que llancen des de la franja de Gaza. En funció de les morts tenim que els palestins han perdut 56 persones en aquest cas. Una mica desequilibrat, pel que sigui. Sí, de 5 a 56, exacte. I que segueix i que no... Històricament també s'han matat a més palestins que israelians. Sí, sempre no, hi ha... I tot ve per una... no tot bé, o sigui, aquest conflicte que diuen que es repeteix cada 4 o 5 anys ve a ser... Què passa? És que està Roman pillant mosques. Està pillant mosques el Roman i m'està fent molta gràcia. T'hem d'anar una mica. El Roman queda el déu del programa. El déu, sí. El Roman és el nostre déu, sí. Realitzador, regidor, director i persona que ens obre les portes de casa seva perquè nosaltres fem això. Perquè fem això, exacte. Quina pèrdua de temps. Segueix, Mercè, perdona'm. Doncs això, que diuen, com si diguéssim, aquest conflicte que porta obert, no sé, tu ho sabràs millor, Víctor, quan porta obert? Des de, em sembla que és el 1948, 47, 46, per allà. No, és que cada 4 o 5 anys hi ha com que els israelians es vanten d'alguna manera o fan un puix més fort, i llavors és quan comença un altre cop està molt raro que estem parlant de Palestina i Israel, potser una de les matances més cruels, i aquests estic partint el cul plorant de riure. Perquè hi ha algú que caça mosques. Em sembla que és la major falta de respecte que s'ha fet a Palestina tota la història, em sembla. Sí. Però ell continua, Sí, això és el que passa quan fa el programa Borratxos, que ens riem per qualsevol merda. Heu vist el vídeo aquest del Carles Francino plorant pel coronavirus? Sí, per el Covid. Pues al revés. A la meva tieta li va impactar molt aquest vídeo. Estic plorant. Sí, tranquilo. No pasa res. A los invitados siempre les decimos que está en su casa. Això li diu al Carles Francino. Com dient, cállate ja, pesado. Estic plorant, perdoneu. I sobre Colòmbia, què portem? Lo de Colòmbia. Sobre Colòmbia, pues res, mira, l'altra notícia que hem trobat ha sigut que el paro nacional, li diuen, de les protestes. Que això jo no sabia que li diuen així. Després de 13 dies de paro nacional, la situació que es viu a Colòmbia encara és molt més tensa. A hores d'ara, les mobilitzacions segueixen sent massives i majoritàriament pacífiques
arreu del país. La llista de reivindicacions és llarga. Som Entre gent elles... de pau. Bueno, no et creguis, perquè aquí diu que hi ha 39 persones assassinades, 283 víctimes de violència física, 12 de violència sexual i 500 persones desaparegudes. És la imatge que volen. La policia i els militars Per tant, gent de colombians pau... és que són més de dretes. La policia O sigui, tortura i És impressionant, assassina. Però és impressionant, jo he vist vídeos i fotos impressionant. i els dona igual, siguin dels això de drets humans, els fullejadors, es diuen? No, ojeadores. Ojeadores, com es diuen? Observadors internacionals. Poden ser, o sigui, poden Com un ser equip de futbol. observadors internacionals, poden ser periodistes, poden ser manifestants, els rebenten i es queden tan a gust. Sí. O sigui, són impressionants, o sigui, a més que no tenen por, o sigui, tenen immunitat total. No tinc por. Jo pensava que totes les meves opinions seran en base de càntics reivindicatius. I de Colòmbia no... Bueno, jo Colòmbia... Què coneixem de Colòmbia? Què coneixem? La coca. La coca. Però és que a més la cosa de Colòmbia és que el govern mateix es beneficia de la venda de cocaïna, òbviament. Amigo. És l'únic que tenen, no? O sigui, no tenen recursos... Bueno, tenen a Shakira. Sí, ja està, Shakira i la coca. I el cafè. Sí, però el cafè ja no és tan conegut. No, o sigui, de Colòmbia el que és conegut és la coca, exacte. És així, o sigui... És així. I el mateix govern es beneficia de la venda de cocaïna i al final ser un narcoestat té les mancances que té. Al final no deixa de ser un estat molt corrupte. I volen enfonsar els pobres per quedar-se ells. És que les protestes neixen arrel de la pujada dels impostos. Perquè si podria pujar l'IVA a l'arròs i al cafè... A nosaltres també ens pugen els impostos i no ens queixem. Sí, però diguem que també pareix Jordi Pujol ser un polític honrat. Saps? Vull dir que és aquest el nivell. Honrat i massa gran. Ja estaria, perquè un cotxe bomba ja l'hauria enviat a prendre pel cul, que de bo que hagués passat res. Igual Terra Lliure podria haver treballat una mica i no matar iaies. Víctor, avui la notícia que em portes avui, quan me la vas ensenyar em vaig dir, vaya petao. No, és guai. Anem una mica com de banda a banda, no? D'unes matances, bueno, normalment amb precedents, però diguem que xocants, com a mínim xocants, i bé, i a més injustificables i injustes, doncs... Bé, anem a les notícies d'Europa, que aquí és el mundo feliz, al final... Europa ens mira. Europa ens mira, Europa és la polla, Europa és la solució, al final, no? Com ens han ensenyat aquests anys de procés. Hi ha una notícia que va publicar el 324, que m'ha fet molta gràcia, sincerament. El titular és: un pagès belga envaeix França i canvia la frontera de 1820 només movent una pedra. Jugada mestra. Mestra. Això, aquí no se'ns va acudir. Moure, si movem els Pirineus cap a allí, exacte. Cap a França, a París. A veure, que podríem moure per tota la part de l'oest, però és que al final agafes Saragossa, i tampoc cal. Però seria al revés, jo crec que seria la pedra que està a Lleida... Posar-la més cap a dintre, no? Cap a les Garrigues. Per vosaltres, Lleida. Lleida, no és tan important. Us atipeu a Cargols, no passa res. Bé, continuem. Un petó per la gent de Lleida i de la província en general. Bé, comença... Visca les províncies. Visca les províncies. Comença una notícia bastant graciós que posa: només ha mogut una pedra de 2 metres i 20 centímetres, però podria haver provocat un conflicte internacional. La pedra en qüestió té una xifra Veus a Palestina i Israel, que dius, hòstia, s'estan tirant coets cada dia. Ells mouen pedres però cap al cap de... Sí, ells no l'arrosseguen, la tiren. Sí, aleshores la notícia continua. La pedra en qüestió té una xifra gravada, 1819, perquè serà, l'any en què es va plantar. Vaya, por Dios, qui ho va dir? Pesa 150 quilos la pedra. Hòstia, doncs per moure-la a 2 metres. 150 quilos, 2 metres i 20. Aquest senyor podia anar a les Olimpiades. Al País Basc, això és un cap de setmana, tonto. I és ni més ni menys una fita que marca la frontera entre França i Bèlgica. Acordant al tractat de Courtois, imagino que es pronuncia, del 1820, que es noti l'escola Pago, 5 anys després de la derrota de Napoleó a la batalla de Waterloo. Waterloo. Ja a Waterloo no passa coses bones, Secció, comença. Sí que ve d'un pam. Sí que ve d'un pam.
Com és? El tamaño no importa. Això podria ser un anunci de larga tu pene, perfectament, però no, és el titular d'aquesta notícia. Això ho ha fet un senyor que és de periodisme o que és becari. L'home diu que... O les dues coses. Sí, millor, L'home diu que la va moure per fer passar un tractor. Que no passa... El tractor té rodes, pot girar perfectament. No passa res, senyor. Cadascú, si la muntanya no va a Mahoma, La Mahoma va a Monte. Sí. Alguns veïns més, malpensats, creuen que volien engrandir les seves terres, la mateixa versió que n'ha donat l'alcalde de la localitat belga, l'Erkelines. Això ja no sé pronunciar-ho. David Labois, que diu: s'han venut les terres i suposo que la persona que les ha comprat ha canviat els marges com li han semblat. Però això no és una frontera privada, és la frontera entre dos països. I tu no pots moure una marca fronterera que porta anys aquí amb tota impunitat. Compreu uns terrenos, sisplau, a Alcanar. I movem pedres. I movem la valleta fins a arribar al coll. Al coll ja fem, amb el coll ja fem. El que no sabia el propietari en moure el roc és que des de fa 2 anys té un geolocalitzador que deixa constància a la seva posició. Un geolocalitzador, la pedra? Collons va fotre un geolocalitzador o una pedra dient que si mouen aquesta pedra canvien la frontera. Calla! Que un belga vindrà a moure fronteres. Sí. Un grup d'una associació francesa d'amants de la història local, Vaya friquis. jo soc historiador i no ho entenc, que passejar per la zona es va donar del canvi i van fer pública la troballa. Es va donar del canvi de 2 metres. S'ha de ser friqui, S'ha de ser molt friqui. Imagina't el friqui que deurien ella. La malesa, però, lluny de provocar un incident diplomàtic, ha quedat una anècdota que es resoldrà aviat. Home, és que a veure, jo no soc diplomàtic. Però és moure una pedra a 2 metres. Això no és el cas de Palestina, Israel ni de Colòmbia, això és moure la puta pedra 2 metres enrere. on estava i ja està, i que el senyor, quan passi el tractor, que faci la volteta. I ja està. I ja està. I jo crec que ja fa falta llegir més, sincerament, perquè... Jo per acabar aquest noticiari republicà, que m'ho estic passant molt millor que l'anterior. M'estic oferint perquè no sé quanta notícia aquesta. Què? Estem oferint perquè hem trobat potser la bretxa legal que ens podria donar la independència... Que és anar movent les fronteres, anar movent les pedretes. I no li està donant la importància que té, això. Clar. Això Puigdemont ho sap. Puigdemont ho deu saber, però està a Bèlgica parlant amb l'home. Però que faci el mateix, que compri un terrenet a Bèlgica i que vagi movent la frontera fins a arribar a Catalunya. I aleshores, I que faci en acció. No, que pugui anar a Catalunya, que pugui anar al seu poble, però sent la terra a Bèlgica. Que faci un caminet, no?, entre terres, Sí, vagi comprant... que faci com un pont, saps? Clar. I jo, sincerament, és a dir, jo crec Jo ho que... veig, després de 10 anys de fent fricades per l'11 de setembre, que tothom ha mogut la frontera amb una pedra. Jo no he vist l'ANC fent un comunicat dient hem de fer un full de ruta que es basi a moure les fronteres. A moure I crec pedres. que estem prenent una oportunitat històrica. Sí. És a dir, Europa ens mira, però nosaltres també hem de mirar Europa. I el que fa Europa. Exacte. I que hi ha més europeu que Bèlgica, on hi ha la capital d'Europa. Jo preferiria que ens posessin els salaris d'Europa que ser independent. Jo preferiria moure la pedra. Moure les pedres i recuperar les obres de Sixena. Per què? Sí? No sé. Pues perquè, mira, Orgull... no les aniràs a veure mai. Les obres de Sixena és el nostre Gibraltar. És el nostre... Les obres de Sixena catalanes. I a partir d'aquí jo crec que... Jo ara per acabar el noticiari republicà us parlaré del covete xino que se'n va anar a la puta, o sigui, va agafar i va dir Ciao. vull caure a Madrid, i va caure a tomar por culo, va Sí, caure a les va caure a Maldives. les Maldives. Les notícies eren molt gracioses, perquè a Espanya només queia Madrid, però si fixes la línia, creua tota la península ibèrica. Tota la península Passa per Catalunya. bueno, 3/4 de península ibèrica Sí. passava, Tres perquè a quarts, part de dalt, o sigui, el Catalunya- País Basc, òbviament, li fot una hòstia i se'n va al goeta a prendre pel sac. Sí, com es veuen aquests de les pedres del País Basc que fan 40 anys aquest raro? No, els del frontón basco, Sí, el no? frontó d'aquest Això, bascos, sí. doncs agafen Pelotaris. els pelotaris, agafa amb la mà, pimba, i l'envia a Pequín, No, és que el torna a enviar a l'espai. Directe al No, taller. a Pequín. El satèl·lit, el covete xino, va Covete. caure a l'oceà Índic. S'ha complert les previsions de l'Agència Espacial Xina, però hi havia risc de que caigués sobre les zones habitades. Pel que sigui, les previsions de l'Agència Espacial Espanyola... Eren Madrid, o sigui, eren només Madrid. No. Però per què Madrid? Perquè, o sigui, jo crec Com que que té realment... un imant que perquè ho atrau pensa tot. que potser també podia passar per Toledo, per Montblanc. No, ja sé. Però és que no, ja tampoc sé. és important. Pensa que
els bars a Madrid estaven oberts. Sí. I potser van dir, mira, ens quedem a Madrid, ens fem una canyita amb una tapita. I després, Un bocadillo calamares. I després, tot cas, ja tornem. Bueno, us comento la notícia. Hombre, Sí, Va al voltant d'un quart de 5 de la matinada de dissabte. Dóna la notícia, primer. L'he tret de la Corpo, de TV3. El canal El 324. d'informació. Sí, òbviament, nosaltres, TV3 100%. A un quart de 5 de la tarda, de la matinada de dissabte a diumenge, hora catalana sempre, ha caigut a la Terra el gran coet xinès fora de control que tenia pendent a mig planeta. Vaja. Ho ha fet a l'oceà Mig planeta Índic, potser a és prop Madrid. de les illes Maldives i al sud de la Índia. O sigui, ha caigut a la puta aigua. A veure, Perdó. és a dir, el planeta Terra, el nom enganya, perquè en realitat és gairebé tot mar. Sí, Sí. Aleshores, vulguis que no, planeta agua. Havia de caure aigua. madrilenyos, perdoneu-nos, però ja més possible que caigui al puto mar, Que a casa que meva. rodeja que forma part de tot el puto planeta Terra, que és la gran majoria del planeta Terra, que no pas a Madrid. Ho sento molt. L'oficina espacial xinesa ha assegurat que la major part de l'aparell s'ha desintegrat en entrar a l'atmosfera terrestre. Una cosa, vull fer un parèntesi en això perquè jo avui ho estava pensant. O sigui, Cohete 1, de un marcador malament. si es desintegra un coet entrant a l'atmosfera nostra, que és la que coneixem i que és la que, diguem, podem moure'ns més o menys bé, De puta mare. a la Lluna? Com collons es va arribar si no es tenia coneixement d'aquella Pregunta atmosfera? Yahoo Respuestos, fa pinta. Com? Hòstia, que a mi lo de la Lluna, jo lo dels Estats Units i la Lluna no m'ho acabo de creure. Però bueno, Lo de això la és una- bandera, que si volta i no volta i es mou He i mirat tal. molts vídeos de A YouTube veure. d'aquests de 5 de la matinada que vas moradíssim i dius, què estic veient? On he acabat? Saps els vídeos que vas veient que dius, on collons he acabat? Doncs vaig acabar un vídeo que m'estava explicant que no era veritat de la Lluna i em vaig ratllar moltíssim amb això. A veure, I que es desintegri un coet. era un coet que ja havien tirat i era una part del coet. Sí, tinc jo vaig entendre igual que el no Víctor. no és un xino. No és un coet com imaginem nosaltres un coet. Què fa? Sí. No és el coet del Tintín. No és episodi de catàstrofes aèries, No. del xino dins el coet. Exacte. Allà, Mayday, catàstrofe aèria. Una cosa ja. Mayday, a mi el m'ha- del programa ja ho diu també. Bueno, és igual. Jo de la Lluna no m'ho crec. Saps que és el titular del noticiari d'avui, eh? Sí, de la Lluna no m'ho Més a crec. Colòmbia, Palestina, aquest senyor que mor a una pedra, crec que serà jo de la Lluna no m'ho crec. Pesava 20 tones i tenia 30 metres de llargada. I es va fer servir la setmana passada per llançar un El dels tamany mòduls... no importa. El tamany sí que importa. O sigui, 20 tonelades Spoiler. que se't caiguin a sobre. Home, i 30 metres. I es va fer servir per llançar un dels mòduls de la futura estació espacial de la Xina. Ojalà que hagués sigut pel satèl·lit català que van tirar. És veritat, l'enxaneta. L'enxaneta, es deia? Enxaneta. Ojalà que s'hagués desintegrat, hagués caigut sobre Madrid i jugada mestra. Mestríssima. Sí. O sigui, a prendre pel sac. I a més Prendre pel puto enmig cul. de la Puerta del Sol. Jo no vull dir res, però Es diu aquí... Puerta del Sol. Sí. Sí, però no vull dir res, però aquí, 3 xavals amb unes plantes birres a sobre porten innovant més que la NC els últims 4 anys. És Perquè al veritat. moment ja hem tirat lo de la pedra, 4 o 10. pedra, no vull dir... Pedra, tirar Tira cohetes coet. tipo Palestina i tirar un cohete, Un covete un gordo. satèl·lit, però dissenyat perquè es desintegri i caigui sobre Madrid. Exacte. Madrid. La seva òrbita és Madrid. Jugar a bolos amb cohetes. Jo amb lo de Madrid també em flipava perquè eren totes, o sigui, OK Diario, El Espanyol, tots aquests diaris i, bueno, que es consideren diaris o periodisme, eren tots com que anava a caure a Madrid sí o sí. I dius, a veure, Pot ser que hi hagués una mica de decepció. potser tens Sí, jo em vaig decepcionar. Jo crec que vivien Sí. lo del coet igual que els Jocs Olímpics. Saps dient, ojalà que caiguin aquí, Quasi. ojalà que caiguin aquí, i no. Però desitjar també que caiguin... O sigui, ells, Que et caigui un espanyols, país. mitjans Ai, de un comunicació espanyols, desitjar que et caigui un coet a Madrid... no sé jo, Molt trist. Sí. Molt Bueno, allà van la idea del primer coet espanyol, eh? Taratata, taratata, Carrero, Blanco, vola. No. Bueno, i fins aquí el noticiari d'aquesta setmana. Jo crec que a mi m'ha agradat més que Ha estat més distès. més distès, Sí. més nostre. Jo crec Sí. que Jo com a aportació tindrem- crec que hem de buscar notícies xiste. Notícies Ah, xiste. però ho podem Més plantejar. que dir que Palestina... Això podem dir-ho en un estan principi, assassinats. tipo, a part d'això, Ha passat això, ha passat que, jo què sé, Puigdemont ha anat a muntar una estanteria de l'IKEA
i se l'ha caigut a sobre. Una estructura d'estat menys a la Casa de la República. Una cosa així, jo què sé, algú que faci una mica gracieta, perquè clar, fa una mica bajona. Tornarem més endavant amb el noticiari, en 2 setmanes amb el noticiari republicà. Sí, som al 324. Sí, 324, sí, tot el que vols saber quan ho vols saber i per qui ho vols saber. Tot el que vols saber. La República existeix, idiota, que és justament la secció que avui mateix inaugurem. Avui comencem. Avui vam decidir que dèiem, hòstia, hem de buscar una merda que moli. Doncs la República existeix, idiota, que és portar-vos coses que per nosaltres són la República o no ho som, que recordem, la República és aquell estat d'eufòria que suscita... Que a hom suscita una no havíem extrema d'esperar la Falca satisfacció. que entrés. Sí, I presentar la secció. Jo no vull ser Ens hem vingut amunt nosaltres. no sóc el presentador, però... Però crec... Doncs si la Lluna ens passa la Falca, que ens la tiri. Doncs la República existeix, idiota, consisteix en portar-vos coses que ens agraden i que no. O sigui, la República, recordem que és aquell sentiment... Estat d'eufòria davant d'un fet que a hom suscita una extrema satisfacció. Com es nota, que m'ho sé jo. Sembla mentida que qui va fer la frase és ell, la idea, diguem, entre cometes, és meva, o sigui, el pensament és meu i l'única que la saps dir ets tu. Bueno, ens hem repartit les tasques al final. Som un equip. És que al final nosaltres som la República, nens. Ho hem fet molt desacompassats. La República existeix, idiota, consisteix en que coses del nostre dia a dia o coses que ens puguin agradar, desagradar, coses que... Doncs que les comentem i la República és el bo i el que no és la República és el dolent. No s'ha d'estudiar molt, no s'ha de fer història per fer això. Vaya en directe. I la primera que... Avui comença... Bueno, és que sempre comences tu. Sempre. Perquè crec que al final la confiança és un grau i crec que s'ha de dir. La gent gran sempre té la raó. L'experiència és un grau. Exacte. Jo he anat a buscar el dels ferrocarrils i les ulleres del Víctor. Llavors t'he de dir que per mi la República són els ferrocarrils catalans de la Generalitat. I bàsicament crec que els ferrocarrils són la República perquè el meu barri no tenim metro. Saps? Al districte doncs no hi ha metro. I per mi són la cosa que va més ràpida, més neta i més puntual a referència d'altres transports que tenim a Barcelona. O a Catalunya, directament. O a Catalunya, directament, sí. A més són catalans, els ferrocarrils catalans. Sí, la Generalitat de Catalunya. I llavors ja sí, jo ja em sento... Te llama. Sí, més còmode anar amb ells. Et parlen en català. Sí. I val que sí que és veritat que van plens a primera hora, no? Perquè normalment els ferrocarrils van a patar a primera hora, molts col·les de pago, cap en fora, moltes universitats. No són free Covid. Seria perfecte, de puta mare que fossin free Covid, però no ho són. Però mai van tard. Mai, enlloc i contra ningú pot dir... Inclús quan es suïcida gent. Mai van tard. A més ho diuen d'una manera molt... Passen directes. El dia que vaig perdre les ulleres, el dimarts passat, de manera molt elegant, van fer entendre que s'havia suïcidat algú. Van dir, s'ha restablert el servei entre Sarrià i Plaça Catalunya amb normalitat. Els trens passaven amb retard. Què vol dir això? Que algú entre Sarrià i Plaça Catalunya va dir ciao. Ciao, Bella. Hasta luego. Pues t'he de dir que sí, que per mi els ferrocarrils són la República i l'uniforme que porten els senyors i senyores conductors dels ferrocarrils és que em semblen com... És espectacular. Sí, o sigui... L'americà vestit de vermell és que són macos perquè sí. Sí. Semblen, saps tu, la pel·lícula aquella de Charlie la fàbrica de xocolate? Que van com els umpa-lumpas que treballen allí. Doncs ells van contents i feliços a conduir el seu ferrocarril. I a més que... Bueno, és igual. No, què? O sigui, aquella gent viu bé. Els del ferrocarril, sí. Els dels ferrocarrils. Tenen conveni amb la caixa, la gent del ferrocarril té conveni amb la caixa. Tenen bona vida, o sigui... Con els seus calarons, no ho viuen malament. Seria molt graciós que hi hagués un cas... Van sentats a la feina... Sí, seria molt graciós que hi hagués un cas de corrupció als ferrocarrils i fos economia submergida. Vale. És que és bona, És que és molt bo, pobret. És bo. I el que no és la República, en aquest cas, doncs què serà? La Renfe. La Renfe és l'antirepública. Sí. La Renfe, que a casa meva
És O sigui, Espanya. tu li preguntes a la meva àvia que té 90 anys i li dius, padrina, què és la Renfe? I diu, uy, ¡Puta España! rueguen, empujen nuestros ferrocarriles españoles. És com el que ells interpretaven que era la Renfe. Sí, sí. T'he de dir que jo he viatjat amb Renfe durant 10 anys, de Oh. Tarragona aquí. Hòstia, Mai millor, ha arribat puntual. O sigui, la gent que l'agafa els diumenges... És com l'Héctor. Tu podies treballar a la Renfe perfectament i no... I no fotríem fora de la feina. alteraria el servei de la Renfe. Bueno, però l'Héctor més per arribar tard podria treballar perquè és un retardat, perdó. Ja està. Bueno, sí, un retardat. I a la que arriba Fageda tard. també podria treballar, no? Sí, és veritat. Fent iogurts, fent pastissos. Ja la 11, sí. Podem començar a seguir buscant llocs on podria treballar. Sí, Sí. al govern espanyol. Vale. Sí, O al català. El CEPE. Sí, Sí, el CP jo crec que sí. Però per què estem parlant de mi? No estàvem De parlant dels secretari- ferrocarrils i de la Passem a ta Renfe. carta. Secretari general de Podemos, pensa tu. Secretari general de Podemos hi ha una vacant. Sí, ja vacant. Sí. Ja vacant. Mercè, sisplau, segueix amb Ah, no, la res, Renfe. que la Renfe és Una puta merda. Una merda, com un piano, que quan no li falla, quan no se suïcida la gent, t'ho diuen, literalment. Sí. Sí. Hay un... No te diuen hay un cuerpo en la vía, tampoc. Buenos Pero te días, digan, caballeros. sí, Se ha se para tirado el tren un por individuo a las vías del tren para se ha tirado más ribas al tren para salvar. Ah, A 250 guayaza. Sí, sí. Bueno, doncs la república existeix idiota de la Mercè està guai. Sí. Vols tirar-li tu o em Sí. deixes el plaer? Sí, bé, jo faig... No, no te'l deixa. No, tira-li, Jo ho tira-li. dic perquè s'ha escrit a la Constitució, això. Tira la Vaig Constitució. jo. Si vols teva. tira tu, eh? Tira-li. Tiro? Vale. Puta Espanya. Vale. Bé, bueno, jo faig monotema, com no. Al final serà... Sí. Al final faig monotema, que serà Instagram. Comptes d'Instagram, una compte d'Instagram que m'agrada i una que no m'agrada. Vale. Vale? La primera és... són personatges d'Instagram, no són comptes com a tal, són personatges d'Instagram. El primer personatge d'Instagram... Influencers o no? No, jo no diria que no, jo diria creador de continguts. Creador de continguts. Sí. La primera és Estela Bossi, que és una DJ alemanya, que té uns 621.000 seguidors a Instagram, no té gaires. Que a mi, personalment, és un dels comptes que em fa més gràcia de tots, d'Instagram, de tots. És una tia que està fumadíssima, és a dir, sembla com si Vengamonja s'hagués fotut les seves LSD i s'hagués dedicat a fer vídeos. Vull dir, en aquests vídeos el que veiem és que una gran varietat d'escenes, trobem des de, per exemple, ella en el confinament domiciliari, doncs que ella està, com es diu, està punxant des de la terrassa i que a cop i volta agafa un cartró del David Hasselhoff, aquest, el de Cotxe Fantástico, Sí. i fa com si li toqués el cul i la tia agafa el cartell i el tira pel balcó. Saps? Vull dir, coses molt random. Després també hi ha un vídeo que és un tio menjant un Frankfurt al carrer, que a cop i volta li connecta uns auriculars al Frankfurt i comencen a ballar. Després hi ha una que és, diguem, dels seus leitmotiv, que la Maria, això a l'Hèctor li agradarà i a tothom que tingui mínim... El plaer gust de conèixer la Maria. Sí, de conèixer la Maria, doncs encantarà, que és que la tia és molt activista al tema de la marihuana, a Alemanya, bueno, cadascú és des d'on pot. I ella el que té diversos vídeos de saps el... És com el Romano abans. La La mosca, mosca. tio. Sabeu la burbuja del niño burbuja? Sí. Sí. Pues la tia va agafar una bombolla, va enxufar com una espècie d'aspiradora però que talla aire, va cremar marihuana i llavors li fotia persones random dins la bombolla i omplia de fum de marihuana dins la bombolla. I sortien tots col·locadíssims. Sí, hombre. I bé, vull dir... I al final per respirar, per agafar oxigen, o sigui, Vull dir, a no? mi És com el fumador passiu, no, de Sí. marihuana. Sí, igual. vull dir, a mi em fa gràcia perquè al final també és una Alemanya que no està fent genocidi, està fent gràcia, està fent activisme per la marihuana, està fent gràcia. I a més és DJ i a mi em fa molta gràcia. Jo us animo a que veieu els seus vídeos. Estela Bossi, Que ha dit Estela Bossi, no? Sí, Estela Bossi, Estela amb buscar. dos L's i Bossi també amb dos S's, com a Catalunya. I per suposat, bueno, aquí no hi ha misteri, l'Estela Bossi és la república, perquè és la polla. Ara anem, diguem, a la cara B. La cara B és molt trista, és un tio coreà, jo intuït que és coreà, jo crec que és coreà, que s'anomena Wespi, amb 6 is al final, Wespi, Wespi. que té, atenció, bueno, tampoc té gaires, però té 904.000 seguidors a Instagram. És un tio que la seva professió és anar literalment, és anar pels Got Talent del món. Ha sigut finalista a França, al Got Talent de França, i semifinalista a Gran Bretanya. I us preguntareu,
Qui és el talent que té el Wespi, el nostre amic, que portem avui? Doncs bé, el seu talent principal, perquè és un tio polifacètic, però el seu talent principal... Bueno, polifacètic dins d'una tipologia de talent, ara us ho explicaré. Doncs el seu talent principal és treure estovalles amb coses sobre les estovalles, sense que les estovalles es moguin, però completament amb pilotes, i bàsicament ho treu treu copes de vi, una rumba, un ninot, i ho treu des amb el cul, amb els mugrons, Què dius? amb els ous. O sigui, es treu del cul És a dir, es posa, per exemple... Un got de vi? No, és a dir, Què? hi ha una estovalla, un got de vi a sobre, i es posa l'estovalla entre les natges del cul i es tira. Ah, ja sé quin és, però sí que és la República. No és la República. Com que no? A mi em Ui, sembla que tenim un fascinant. pique aquí, I tenim un pique. Un d'aquests va agafar, es va fotre una pinça A la polla. al prepuci, Sí. es va enganxar la pinça amb Amb un ninot. amb un mantell Ah. i va desfer una taula, però Sí. la va deixar feta. O sigui, és com si els gots i les ampolles seguissin així, Sí. però sense mantell. Sí. És molt bèstia. El tio ha evolucionat, s'ha de dir, perquè ara no només fa això. És a dir, I amb els mugrons també ho fa. amb els mugrons. I amb el forat del cul, eh? Amb els mugrons s'enganxa, saps lo del vàter? Sí. Doncs s'ho enganxa als mugrons, i aleshores es posa els fils i ho estira. Que Però em o sigui, sembla màgic. la seva virtut o el seu talent és treure les tovalles amb parts del seu cos Sí. i deixar les coses sense que caiguin. Exacte, és el seu talent. Per mi això és la Però, República. hem de, Home, per és a mi, dir, què vols que et digui? jo el repte... El Puigdemont ha fet molt menys per tot, en general, per la vida, Sí. i el considerem un republicà més. És a dir, Això sí. tu. També us haig de dir, el repte és que mireu, si podeu, més d'un vídeo d'ell. D'aquest és el Whispi. De Wespi. Wespi! Heu de mirar, amb 6 is, heu de mirar, diguem, uns quants vídeos i fer-vos una mica la història, perquè ell, la seva activitat bàsicament la fa a casa seva, és un senyor passat dels 30 anys. Buah, és que- A mi em fa molta paneta, perquè casa seva es veu molt humil, molt petita, i que es veu que està dedicada només ara al seu talent. I a mi em fa molta paneta, perquè és un tio que es veu que viu sol, perquè no No crec deu que ser tingui fàcil família. per No, la no deu ser família. fàcil. Jo m'he contat una història que la seva família l'ha repudiat per la seva passió i des de petit, des dels 2 anys, doncs sí que porta estirant estovalles, sense que res es mogui, i que la seva família doncs, li negava el seu talent, i ell es va haver d'independitzar, se'n va anar a Seül a buscar A la seva vida, reflexionar. va perseguir el seu somni fins al final, es va anar per conferències de tot el món, va arribar finalista, semifinalista, els seus pares van veure per la tele el vídeo i van començar a plorar, dient, oh, el meu fill, Ho ha aconseguit, que ho no? ha aconseguit i tal. A mi em fa paneta aquest tio s'acaba suïcidant com tot. Home, Corea jo del et dic Sud, una al final. cosa, tu el portes en plan a conèixer els teus pares i dir què treballa, doncs mou coses amb el cul Espere. i deixa les... Espera, tiene una estovalla y Una estovalla, una cuidado. estovalla. y tiene Un mantel, Víctor, un par de mantel. pinzas. Un par de pinzas Le voy a demostrar. que me las pongo donde quieras. Le voy a demostrar. Clar, aquest senyor morirà sol, es suïcidarà. Sí. Tot Corea del Sud. Bueno, mentre no suïcida la Renfe, perquè ja farien a tard. a mi em fa molta Faria una pena. putada. Perquè Exacte. és un talent que a Corea del Nord aquest senyor moriria. Afusellat i amb raó, perquè no porta res a la societat. I segons aquest criteri, doncs, no és la República. No és la República. No ho és. No ho és. Per mi, la República... Ara, jo us canvio de tema, jo vaig anar a 2 concerts del mateix grup de música, perquè és un duo. Es diu Arnau Griso, un es diu Arnau, l'altre Griso, vale? Es diu Eric, però bueno, li van posar el cognom. Perquè sembla una persona. La República És és, com anar a el- un concert d'aquests personatges, perquè són uns personatges, al Palau de la Música. O sigui, vaig anar al Palau de la Música a veure aquests 2 personatges que són... Tu veus a 2 yonquis dins del Palau de la Música, els agafes, els poses sobre l'escenari, els hi dius, canta unes cançons i et surten ells. Són... Héctor, que vas cantar? Perdó. Jo vaig cantar les cançons, sí, estava molt content. Doncs aquest concert va ser a la República, vaig anar amb la meva germana, vam anar A més, el Palau de la Música. al Palau de la Clar, Música, és que és que és preciós, tot és que és preciós, o sigui, jo vaig flipar perquè només havia anat, jo crec, amb l'escola. Amb la meva escola. Tots hem anat al Palau de la Música Sí. amb el cole. Bueno, tots no, perquè jo crec que el Pirineu, els del Pirineu, jo no crec que no anaven. Va, Els Pirineus, si s'estira el Els cole... Pirineus al final són francesos. Els ensenyem metres anticonceptius per follar amb cabres, bàsicament. Allà als Sí. Pirineus. Vam anar amb la meva germana al Palau de la Música, ens vam posar... Perdó, no. Perdó, Ens vam uf. posar cieguíssim. Uf,
fumes marihuana? Mare de Déu, senyor! Héctor? Ens vam posar cieguíssims i vam Sí, que ets un entrar, sanitari, i vam Héctor. entrar al Palau de la Música en plan, uah, xaval, veiem friquis, veiem també et gent dic, normal, també et dic. veiem gent que no es tenia mascareta. Dubto que siguis l'únic que t'hagis drogat anant a Palau de la Música perquè, a veure, marihuana no, però cocaïna, Cocaïna... per un puto tubo, No, a mi em va molar molt el concert perquè era de dos personatges que és que no, ells mateixos no es creien que estaven estaven al Palau de la o sigui, Música. a mi em va agradar el concert, més enllà que el grup a mi m'ha agradat més que res, perquè ells em cauen molt bé i la música que fan m'agrada. Esteu convidats. Ells estan convidadíssims, vamos. Arnau Griso van pujar allà i ells mateixos deien, hòstia, és que no estem al nivell d'estar aquí i és el que jo crec que mola, ser realista i dir, hòstia, aquí, Per exemple, d'aquí, d'on venim, cap a dalt, sempre podem per anar. exemple, a la República no ens mereixem estar aquí No ens mereixem estar a l'espai Roman Polanquic, no. I per això, per mi, aquell concert va ser la República. El que no va ser la República per mi va ser... vaig anar a Girona amb la meva germana. També, les germanes sempre. La meva germana, jo a la Berta l'estimo moltíssim, encara Sí, els Borbons també s'estimen molt entre germans, però em sembla d'una manera diferent, em sembla. Jo a la Berta me l'estimo moltíssim, no com els bombons. Els Borbons s'estimen entre ells, però jo amb la Berta vam anar a Girona a veure l'Arnau Griso, també, el mateix duo. L'únic que vam dir, bueno, doncs anem a Girona, a la catedral, perquè era un espai maco, un espai també. xulo, La Catalunya que Vella. dius, hòstia, que guapo. Arribem a Girona i diuen, no, que s'ha cancel·lat el concert perquè diluvia. Bueno. I de cop comencem a veure que està diluviant. I ma germana i jo ens quedem mirant i diem, això no és la República. Tot casualitats. O sigui, això no és la República, que No. que tu Que vagis cancel·lin un a Girona, concert, a Girona. exacte. Jo estic vivint a Barcelona, em cancel·lin un concert a Girona, que m'he passat una hora amb cotxe, he pagat els peatges, que els putos peatges, un dia parlarem de peatges També segur que està merdes en el freqüents. mer dels freqüents. Però Girona que maca que és, Però sí, molt maca, però al final només té 3 ponts i una catedral, poca cosa més. I un riu. I un riu. Sí. I el del cul de la lleona. I cases. Jo li vaig tocar el cul, encara que és... Jo també. Li vaig donar un petó, i Jo encara també. que no es podia perquè hi havia una cinta i vaig dir Da igual, me la jo suda, jo hi vaig. estic vacunat. Sí. Seria molt graciós que donar un petó al cul hi hagués un prota coronavirus. O el sida. Sí, Qualsevol merda. seria molt maco que fos amb això i amb la moraneta. N'hi va haver un, crec, en una notícia, però farà anys, que anava bastant tort i volia fer-li un petó al cul de la lleona i es va fotre i unes- es va fotre una Es va hòstia, menjar el però cul, no? lamentable. Sí, aquest sí que rebia subvencions. Doncs vam anar a Girona, vam menjar-nos, o sigui, l'hora fins a Girona, amb els peatges i amb tot. Va ploure 5 minutets de merda quan estàvem cap allà. Arribem allà, es confirma que s'anul·la el concert i diem, bueno, doncs ara què fem? Vam anar passejant per Girona, tal, diluviant, i li dic a la Berta, hòstia, una botiga on venen cerveses artesanes. Hem d'entrar aquí. La falqueta del Gecan. I vam entrar i vam dir, hòstia, d'aquí de Girona, d'aquesta zona, quines cerveses hi ha? I justament l'home, el depenent, que era un molt bon home, ens va dir, mira, Home, per favor. d'aquí Girona, Sí, perquè, sí, molt bé, Víctor. de Girona tenim la mosca, perquè us ho prometo per la meva vida que em va dir, la que es va quedar la meva germana, la mosca. Es va veure una mosca la meva germana. Sí. Sona Quin raro. anunci ha mentit mai? No he de No, que de veritat us ho dic. no he de cada dia dentistes recomanant Vitaldent. De I això ningú dubta, De veritat que us ho dic, que li va recomanar una mosca, la meva germana se la va veure, i a mi em va recomanar una marina, que la portarem més endavant, que és de Blanes. Vam arribar, vam agafar i vam dir, vale, han suspès el concert, però la catedral està allà igualment. Anem cap a la T'imagines catedral. que de cop... No, que la catedral ja l'hem cremat perquè plou i hem dit, mira, cremem-la. La cremem. Sí. Doncs ens vam emborratxar una mica per els carrerons de Girona, molt maco Girona, o sigui, Jo crec que és... és molt maco. Jo soc de Tarragona i he de dir que Girona... O sigui, Lleida ja la deixem a part, No defensis Tarragona, Però... aquí. És molt Girona millor. és molt maco. No, i vam estar passejant per Girona, ens vam plantar dalt de la catedral,
ens vam ensufar un cigarro d'aquests aromàtics que... Incienso del català. Incienso. El Botafumeiro. D'aquests que he dit abans que ell fumava. El Botafumeiro. A veure una broma, Botafumeiro i fumar. No, la veritat és que ens ho vam passar molt bé, tot i que no hi hagués concert, que no era la República que es cancel·lés el concert, la República va ser aquell moment entre germans, aquesta fraternitat. Que maco, Que preciós. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena. Els germans sempre es porten bé. Sobretot a Camprodon. I això, la no república és que em cancel·lin un concert d'Arnau Griso a Girona, perquè que sigui a Girona té collons. Arnau Griso, fes aquell concert. Exacte. Bueno, no, que vinguin més a prop. Aquí no plourà. Aquí jo dic no, aquí. Jo els convido. Des d'aquí faig una invitació formal a la República Arnau Griso. Aquí ja plogui tot el que faci falta. És a dir, això ho aguanta, l'Arnau Bòstic aguanta tots els diluvis universals. Si l'Arnau Bòstic ens aguanta a nosaltres, aguantarà 4 gotes. A tothom. I bueno, fins aquí. La República existeix idiota. Perquè ets idiota per escoltar aquest programa. Sí, exacte. Idiota. I bé, fins aquí la República d'avui, el programa d'avui. Sí, la frasecita. Si us ha agradat el programa, seguiu-nos. Si no us ha agradat, també seguiu-nos. Perquè no perdeu res a la vida, no perdeu res, més que algun clip que us traurem de tant en tant. La setmana que ve tindrem més República. Estarem acompanyats del Long. És important. Seguiu-lo a Instagram, si no seguiu, perquè amb els seguidors que tenim segurament ja el segueixen a ell, però bueno. Seguiu el Long, és un noi que és molt simpàtic i és molt agradable, ja el coneixerem la setmana que ve. Una setmana més amb la República, fins la setmana que ve, que us farem passar una altra taula de diumenge. La frasecita. Déu vos guard. Ara. Puta Espanya i visca... La República. La República, presentada per Lector, el vostre sanitari preferit. La Mercè, la vostra boomer de confiança. I pel Víctor, que bueno, que desgrava.